En Cataluña, el Parlament insta al presidente Quim Torra a convocar elecciones o a someterse a una cuestión de confianza. La Cámara ha aprobado una moción presentada por el PSC que no es vinculante y que ha salido adelante por un voto. Aida Clemente. Sí, aunque la práctica no obliga a nada, la imagen que se ha producido aquí en el Parlament ha sido la de la oposición en bloque rechazando al govern de Quim Torra. Estem farts de símbols i de gesticulació. I vostès que tant parlen de legitimitat. Quina legitimitat té un govern que no aprova els seus pressupostos? Hem sigut molt clars. Nosaltres no convocarem eleccions. Si se tingués en compte el vot de tots els diputats, aquesta moció hauria estat rebutjada. Gràcies, diputat. Nosaltres tenim la majoria suficient per tirar endavant el nostre programa de govern, entre altres coses perquè si tu no governes et governen i nosaltres volem governar. I ja no ens podran fer callar. Ja no callarem més, perquè ja n'hi ha prou. A partir d'ara, parlarem nosaltres. El govern central ha fet una jugada indigna. I a partir d'ara, quan parli algú d'ètica, de moral i de joc net, en parlarem nosaltres, no ells.